Sòcrates, primer metge d'Occident, primum non nocere, art terapèutic, que ha de fer el metge escurar. En canvi, ara trobem metges escultors. Li donaré la forma que vostè vulgui. Com vol tenir els llavis? Com vol tenir els pòmuls? Com vol tenir els pits? Com vol tenir els malucs? Com vol tenir les natges? No? Per tant, hi ha com un moviment pendular d'Hipòcrates cap a Fídies, sense deixar Hipòcrates, naturalment, però és que això ho podem aplicar a molts terrenys. No? Això vol dir que el transhumanisme, de facto, està ja present en molts escenaris, no? en què les persones demanen el facultatiu, no hi ha que es curin, sinó millorar la meva imatge, la meva presència, les meves capacitats cognitives, les meves capacitats, i en un context de competitivitat, qui s'autolimitarà? Sabent que l'altre s'hi pot millorar els seus aspectes per ser més competitiu, tenir més bona imatge o més capacitat de rendiment, no? Per tant, l'entorn no el podem oblidar. Si fos un entorn que no fos neoliberal agressiu seria una altra diferència, però l'entorn és aquest. I el transhumanisme és un aliat d'aquest neoliberalisme en aquesta cursa accelerada cap a l'èxit personal. Llavors, sí, necessitem òrgans de deliberació, necessitem regulació, necessitem que això estiguin en les agendes polítiques, perquè si no ens ho trobarem fet. Eh? Ens ho trobarem fet i establert. Hola, bona tarda, el no meu nom és Jesús Justos, sóc alumne del professor Torralba i voldria... Eh, entenc que la seva exposició és tot des del punt de vista del món occidental, de l'anglosaxó. Amb aquests congressos que ha anat, ha pogut polsar les altres cultures, a l'islam, a l'orient, al budisme. Quin punt de vista tenen ells sobre aquesta cosa que Occident ens crema? Gràcies. No, no, gràcies a vostè, perquè és una perspectiva que molt sovint o desconeixem, o ignorem, o subestimem des de l'arrogància occidental. No? Ja m'hi he referit en el punt 6, quan parlava de les tradicions espirituals en plural, com se situen, però de fet al final només he citat la Santa Seu, perquè sí que naturalment hi ha alguns pensadors d'aquestes tradicions que tenen el radar despert i diuen això com i de quina manera hem de digerir-ho. Globalment se situen al terreny del la bioconservació, no? del respecte a allò que hi ha. No? En el cas del budisme i de l'hinduisme és claríssim, perquè tot és sagrat. Llavors, clar, partint dels vedes i d'una visió de la realitat com sacral, així la deia Raymond Paniker comentant els vedes, que els llegien sànscrit, dius clar, és que no tenim eh, dret a ingerir-nos en l'estructura més íntima de la matèria per canviar-la segons els nostres gustos, apetències o desitjos. No? Per tant, fins i tot algunes d'aquestes tradicions encara veuen Eh, molt pitjor la possibilitat de manipular, alterar o modificar no només la condició humana, sinó un insecte. Eh? Un insecte, perquè tot és manifestació de Brahma, també l'insecte. No? I per tant hem de ser sumament curosos amb ell. Per tant sí que és interessant contemplar aquesta perspectiva perquè és una perspectiva que enllaça molt amb visions ecocèntriques o ecoètiques que van més orientades a respectar el món en la seva realitat que no tant a modificar-lo o alterar-lo per aconseguir uns objectius humans, que és l'excel·lència, és el confort, és la qualitat de vida. Per tant, encara jo crec que són molt més, almenys, les de l'extrem orient. A l'islam no hi entro, no el conec, però a l'extrem orient eh, molt més limitador pel que fa a les innovacions o les alteracions biotecnològiques. Hola, eh, Soc Carme Valls i eh, metsa i hi ha una reflexió i una pregunta eh, ara que parlàvem d'Extrem Orient. Una de les primeres modificacions en la natalitat amb una tecnologia molt senzilla, que era una ecografia, ha modificat el mapa del món en quant a l'eliminació de dones. hi han 100 milions de futures dones que no n'han nascut perquè se les ha avortat el tercer mes d'embaràs o quart quan ja s'ha pogut veure el sexe. I això es va fer a la Índia, sobretot, per tant, quan dèiem ara que a l'extrem orient hi ha Xina, tampoc, però també, perquè a la Xina ja es feia habitualment quan les mataven al néixer. Ara és més tecnològic fer-ho a través de la ecografia. Per tant, eh, hem vist que en aquest moment hi ha gent que està ja treballant amb la modificació genètica i, de fet, ja està triant el sexe de, amb, les nova, amb moltes clíniques reproductives de l'embrió que vol tenir. Això, per tant, ja és una realitat i quan tu ara deies que es necessitava, per descomptat, la regulació, està clara. Jo em preocupa també saber si ho saps, si darrere d'aquesta tendència neoliberal de modificar hm, genèticament el futur dels nasciturus, hi ha també un interès econòmic eh, organitzat o no. Ens arriben rumors de, que ens diuen que hi ha organització econòmica o d'interessos potents econòmics que, es, que estan anant molt de pressa. És clar, naturalment els juristes van més lents i els necessitem, però eh, existeix pel teu parer això i a més a més en el tema genètic i de futurs nadons ja està passant i no està regulat i s'està triant naturalment el, en aquest moment el sexe masculí com a predominant. Gràcies Carme per les dues qüestions, comentari i qüestió. No? Respecte al primer, certament eh? des de fa ja més a més anys sabem que és tècnicament possible i a més a més és una realitat en molts països que els progenitors puguin decidir la condició sexual del fill modificant cromosoma X o Y. No? Això. El que passa és que certament depèn de l'ordenament jurídic que hi hagi en un país o en un altre, això es permet o no. A casa nostra només es permet si hi ha una malaltia congènita lligada a X o lligada a Y que justifiqui que vostè pugui manipular aquests gens i que en lloc de tenir un nen tingui una nena, o a la inversa, però no per als desitjos dels pares de poder tenir un nen o una nena. No? Però en canvi hi ha grups, laboratoris, eh, institucions, que consideren que això hauria de ser un dret dels pares. Això ens porta molt lluny perquè en el, fi, en el fons aquí ens porta a la filosofia de la paternitat i de la maternitat. No? què significa ser pare d'algú eh? o què significa ser mare d'algú. I la concepció de la mateixa filiació, si com a propietat o com a subjecte de drets, i el gran debat en quin moment s'associa que aquest ésser és subjecte de drets, que aquest és un debat etern en bioètica, especialment en l'origen de la vida. Per tant, sí que és possible tecnològicament, però en canvi el que observem és que segons el territori on aquesta parella té aquesta criatura, o aquest naixiturus o aquest embrió podrà alterar-ho o no en virtut de l'entorn que sigui. Si això passa en aquest àmbit, per què no podrà passar amb altres qüestions? No? Modificar el cromosoma que té a veure amb la nostra alçada o amb la nostra pigmentació de pell o amb el color dels ulls o fins i tot que té a veure amb elements que tenen a veure amb la intel·ligència, la memòria, la voluntat o la, o, o la imaginació. No? Tant aquí és un tema delicadíssim en què eh, hi ha aquestes dues tendències, des de la més extrema que diu els pares poden decidir com volen que sigui els fills, o els pares el que poden decidir és tenir-ne o no, però no com han de ser, que és molt diferent eh? una cosa de l'altra. I respecte al que deies de si hi ha algun tipus d'organització implícita que mogui tot això, aquesta Universitat de la Singularitat té unes fonts de finançament molt potents, que són la NASA i Google. Ja li agradaria a qualsevol universitat espanyola, a qualsevol, també parlo de la meva, comptar amb un esponsor de Google o de la NASA darrere. Ara, la meva tesi és que qui esponsoritza sempre esponsoritza amb alguna finalitat i per aconseguir algun tipus de resultat a curt o a llarg termini i que això a vegades pot acabar intoxicant el mateix procés de llibertat de la investigació si no hi ha uns pactes molt clars a priori. Però si no hi ha aquests pactes molt clars a priori, és fàcil imaginar que sigui una cadena de transmissió d'un poder que vol uns resultats a curu a llarg termini i que utilitza el talent d'enginyers i de filòsofs molt reputats de tot el món perquè orientin la seva massa cerebral cap a aquesta finalitat. No? Però això entraria dins el terreny, de, terreny del, del mercat. No? On hem d'innovar per poder-nos posicionar primers i abans que ningú en el mercat d'aquí 5 o 10 anys venem productes de millora biotecnològica o de millora moral o de millora psicològica o emocional que generarà un biomarcat que ara per ara no coneixem. No? Per tant, per mi és bàsic la regulació i no només la regulació nacional o regional, sinó una regulació global, sinó el qui vulgui ja sabrà on anar per poder-se millorar, però al final competirà també a la plaça Catalunya o a la Diagonal, no? encara que la millora l'hagi fet a 6.000 quilòmetres d'aquí. No? Joan Coscubiela, de vocació tafaner. Gràcies perquè crec que ha estat en poc temps una visió molt global i alhora molt il·lustrativa dels debats. No? De totes maneres, m'ha semblat que hi havia un implícit, però que no l'has acabat de plantejar, m'agradaria conèixer la teva opinió, és si aquests processos poden acabar produint un nou element de desajust del poder de concentració del poder. Implícitament apareixia en el segon bloc dels debats sobre l'aliança entre neoliberalisme i transhumanisme, però intento explicar-me. No només és un programa de desigualtats, és un programa que el poder de empreses, canvis tecnològics i economia de mercat per un costat, que actuen en un espai territorial molt ampli i amb una velocitat espectacular, és molt desequilibrat amb el poder de la societat i la política per regular això. Aleshores, cada vegada que la humanitat s'ha produït en aquests moments, a continuació s'han produït uns desequilibris de poder importantíssims durant un temps. I la pregunta és com veus això i si eh, no penses que una de les conseqüències de la dificultat de la societat per, per, per governar aquests processos, perquè no dic que siguin irreversibles en termes deterministes, però per governar aquests processos no serà afegir un altre factor més a la crisi de la democràcia tal com la tenim estructurada en aquests moments, democràcia nacional amb les seves institucions i així. Però fonamentalment han identificat amb el tema del debat sobre la concentració, el risc de la forta concentració de poders en poques mans. Moltes gràcies. Jo crec que sí que hi ha aquest risc. De fet, alguns autors parlen d'una nova biotecnocràcia. No només tecnocràcia, sinó una biotecnocràcia. És a dir, el poder el tindrà qui controli bé eh, i domini bé aquests enginys, aquestes millores, i eh, serà com un imant, tothom les voldrà tenir, tothom estarà disposat a pagar per tenir-les, o qui pugui estarà disposat a pagar per tenir-les, no? Per tant, que els focus de poder seran mol, molt propers a aquells que dominen, controlen, desenvolupen aquestes tecnologies. No? Això també porta un gran debat, que és la responsabilitat social del tecnòleg i la responsabilitat social del científic i del biocientífic, no? Max Weber, etc. No? És a dir, de quina manera vostè també és corresponsable en la mesura que ven el seu talent i la seva matèria gris a una gran corporació que al final faran ginys que només en podran gaudir un 0,0005% del conjunt global de la humanitat. Per tant, això porta a un gran debat que no és nou, que és el debat de la responsabilitat ètica i política del científic, que és un debat que ja està, com dic, en un sociòleg com Max Weber. No? Per tant, si hi, ha una, hi haurà una concentració de poder en aquelles organitzacions, empreses, corporacions, que invertiran molt, ja ho estan fent en totes aquestes millores i naturalment les voldran vendre a un mercat global, especialment si no hi ha una regulació que marqui que això aquí no es pot vendre o que això aquí no es pot fer. I a més a més, com eh, suggeries, això en un context eh, de democràcia que amb eh, tot el desenvolupament indiscutible que ha fet des de Pèricles fins a Montesquieu i de Montesquieu doncs, eh, el dia d'avui, eh, tot està molt lluny del desenvolupament que hauria de fer per afrontar una biotecnocràcia. No? Perquè si diem que el poder és del poble, vol dir que és de la gent. I el que observem és que en la biotecnocràcia el poder és del de qui domina la biotecnologia i la distribuirà en virtut del poder adquisitiu de les persones. No? Això generarà molts desajustos, certament. Per d'aquí la necessitat de la regulació i de marcar uns mínims paràmetres d'extensió d'aquests béns al màxim número de persones. Eh? Però si no hi ha aquesta regulació, els focus de poder seran aquestes organitzacions que invertiran, ja ho estan fent, en, eh, en biotecnologies per incorporar en el nostre cos i que tindran un mercat extraordinari, almenys en determinats segments de la societat. Bona nit, sóc Enric Banda. Um... Jo no sóc alumna de, del professor Torralba, però m'agradaria. I, I això ho he fet venint a algunes altres de les teves exposicions en el, en el passat. No? A mi m'ha fet la impressió de que els, els set punts, pràcticament els set punts que has tocat i moltes de les preguntes, al final la resposta està amb la regulació. Jo volia preguntar-te què estem fent, qui està començant? quin és el nivell polític i regional que s'ha de... No sé, sigui, on som amb la qüestió de la regulació. Afortunadament, aquí hi ha grans diferències entre Europa i la resta del món. Eh? I no sóc eurocèntric, però hem de reconèixer també allò de posició positiva que té Europa en molts aspectes respecte doncs, al desenvolupament tecnològic, bio, eh, biomèdic, etc. No? Eh, en canvi, hi ha molts entorns no europeus de a legalitat. Eh? Ho poso amb l'exemple de l'ovella d'oli. No? Quan finalment algú va clonar una ovella, allò no era il·legal, perquè no hi havia un ordenament jurídic on explícitament es condemnés i es prohibís, mitjançant una pena, el clonatge d'un mamífer com una ovella. No? Era una situació de legalitat. Quan hi ha il·legalitat, un pot obrir un itinerari perquè no hi ha eh, condemna ni hi ha pena. No? Europa amb això ha marcat, i el Consell d'Europa ha marcat, no? ha marcat uns límits eh? i ha marcat uns paràmetres. Però, esclar, amb molt malestar de científics, de tecnòlegs, que consideren que això els fa, lògicament, menys competitius respecte a altres àmbits del món on no hi ha aquesta limitació o aquesta regulació, i que, en canvi, eh, poden produir, diguem-ne, productes que al final també puguin vendre's al conjunt del món. No? En canvi, organismes més de caràcter eh, internacional, estic pensant en l'UNESCO, o estic pensant en l'ONU, o estic pensant en organismes de caràcter eh, supranacional i de reconegut, si més no, de trajectòria històrica llarga i abundant, eh, que jo sàpiga, eh, que jo sàpiga, insisteixo, aquesta qüestió no està eh, en el primer ordre del dia. L'UNESCO té un comitè de, de bioètica, eh, i en aquest comitè de bioètica s'han tractat aquestes qüestions, però a manera d'assessorament, no a manera d'efecte pràctic de limitar o prohibir determinades pràctiques. No? Però queda moltíssim per fer, no? i la dificultat és que no està a l'agenda política ni a l'agenda jurídica. No? Tret d'Europa, que insisteixo, hi ha eh, certes regulacions i limitacions en algunes àrees, per exemple, de la manipulació dels gens, o la, el cronatge d'humans, o senzillament el l'elecció del sexe dels fills eh, segons els desitjos dels progenitors. Hola, sóc Frederic. Moltes gràcies per la xerrada que heu fet. Un petit comentari, que tot això al cap ens eh, surt el món feliç per aquí. No ho sé, em va donant voltes i no sé fins a quin punt és una trajectòria o no. Després, quan heu parlat de la dutilitat humana d'humà, poshumà i transhumà, el grau de llibertat, no sé si va eh, increixent o, o decreixent en aquests aspectes. I quan heu parlat de la millora moral, no entenc com es pot tecnològicament millorar la capacitat d'estimar o no. Realment no ho entenc. Gràcies. No, no, gràcies a vostè. De fet, l'ordre dels mots eh, és un altre. En el transhumanisme hi ha una filosofia de la història, hi ha una comprensió d'on som i d'on anirem. No? Això en diem una, una filosofia de la història que distingeix com tres esglaons. Eh? El primer esglaó és l'esglaó de l'humà, eh? que és el que som i que som la resultant d'un procés evolutiu eh, que va teoritzar clàssicament Charles Darwin, l'origen de les espècies, 1859, també la Marc, després allò va ser complementat, la teoria sintètica de l'evolució, i som la resultant o el resultat és molt diferent una cosa de l'altra, d'una evolució. Això és l'esglau, i en aquest esglau l'ésser humà ha estat un subjecte passiu, diuen els transhumanistes. Diu, miri, veníem del cimi per una sèrie d'esdeveniments i per una sèrie de eh, condicions climàtiques i per una sèrie de, de mutacions i canvis, doncs hem arribat a aquest ésser erecte, sense pell, nu, enormement fràgil amb una massa encefàlica molt més gran que la d'un ximpancé, un orangutan, o ja no diguem eh, un dofí, que som nosaltres. Però llavors hi ha les que és el transhumà. I la paraula trans és un prefix, més que la paraula prefix, aquesta partícula diu molt, no? perquè evoca transició cap allò que encara no som. Fixeu-vos que s'utilitza en molts àmbits, eh? transcultural, transsexual, no? aquest senyor emigra d'una condició a l'altra, eh? o transreligiós. No? Doncs un transhumà és algú que, d'alguna manera, està introduint una sèrie d'elements exògens o estranys en el seu ésser que ja no és com l'humà. Eh? Poden ser elements mecànics o poden ser elements eh, no només mecànics, sinó que alterin la seva capacitat cognitiva, memorística, etc. No? Seria com un, algú que està en camí d'esdevenir alguna cosa que ja no és humà. Eh? Els americans això en diuen a work in progress, no? un treball que s'està fent no? cap a alguna cosa que encara no és. Això és el transhumà. De transhumans, eh, els transhumanistes ja en tenim, de fet, d'alguna manera. El problema és entendre que aquestes incorporacions no són per pal·liar un dèficit, sinó per millorar-lo. Si sigui una persona que porta una vàlvula al cor, o que porta una pròtesi al braç, o que porta unes ulleres, no? això no és un transhumà, perquè això ve a corregir un dèficit que es diu miopia, i que al posar-m'ho recupero la visió que hauria de tenir en un estat natural, però no millora la vista natural. Per tant, el trans és algú que s'ha incorporat elements per millorar les seves capacitats. I després hi ha el post, que en diem post, que és allò que ve després, no? Post, és un prefix molt diferent de trans, que indica que hi ha un ésser molt distint, de tant modificat, ja està molt lluny de l'humà. Per tant, hi ha aquests tres elements, no? Jo respecte a la seva incomprensió a la, a la millora moral. No? Jo vaig experimentar la mateixa perplexitat quan em trobo aquest terme. No? Però és que llavors molts d'aquests autors et diuen home, no, està demostrat que si aquests nois que tenen aquesta conducta quan entren en un institut se'ls fa prendre aquest fàrmac o se'ls fa prendre aquesta determinada substància o se'ls hi fa aquest tipus de... Eh, eh, intervencions en el seu sistema nerviós central estan tot el dia com xais dins a l'aula. Ja, però això vol dir ser bona persona? O vol dir senzillament que no faran nosa? Una cosa és pal·liar aquella agressivitat i una altra cosa, com vostè diu, és i com es pot eh, millorar la capacitat d'estimar una persona. No? Ells no parlen d'això, però sí que parlen de que podem millorar les capacitats empàtiques o fins i tot compassives no? o fins i tot les capacitats d'altruisme. No? Farmaco i tecnològicament, no? I això és el que ens sorprèn els que considerem que la forma de millorar un ésser humà és a través de l'educació, és a través de la lectura dels clàssics, és a través de l'exemple dels teus pares i dels mestres que has tingut, però introduint aquest tipus de modificacions també podem millorar-nos moralment, ja no dic físicament. No? Però sobre la millora moral és un dels debats més interessants i va dedicar un, un congrés Universitat de València, liderat per la professora de la Cortina, fa tres anys, eh? dedicat exclusivament a la millora moral i a personatges de la talla de Diego Gracia i d'altres. No? Per tant, no és un tema menor, eh? que genera un, gran, un grandíssim debat. Bé Moltes gràcies, a Carme Llaçat, professora de la Universitat de Barcelona, i moltes gràcies, he disfrutat molt amb, amb la presentació. Uh, jo em plantejo dues coses. Una és la premissa de la que parteixen és la premissa de eh, fer millorar la persona. Però quan estan parlant de millorar la persona estan ja introduint unes determinades capacitats. És a dir, no estan pensant en altres possibles capacitats com per exemple no per ser més intel·ligent és, vol dir que s'és millor persona o s'és més feliç. No? Per tant, jo crec que la premissa aquesta eh, entra en una limitació de l'ésser humà tremenda. I a més, eh, està demostrat, i aquí precisament en el, en el darrer... A la darrera conferència que vam tenir abans de l'estiu, quan vam acabar parlant de l'amenaça existencial autodestructiva, que és com vam acabar parlant del tema ja del canvi climàtic i del tema de, de la digitalització, el que s'està demostrant, per una banda, és que precisament l'ètica no està avançant com està avançant la tècnica. Al revés, han quedat totalment desconnectades. No? Per tant, eh, parteixen una altra vegada de que tindrà, hi, ha una, hi ha una ètica darrere, no? quan en realitat precisament la tecnologia s'està allunyant. I, a part d'això, la, la meva qüestió seria com plantegen, a més, l'impacte que tindran en el medi ambient. Perquè precisament i justament ara que s'està parlant tant la propera setmana, precisament de la problemàtica del canvi climàtic, eh, la tecnologia té un preu, té un cost. Crear que aquesta tecnologia també tindrà un cost en mitjans, en recursos, com es planteja, com relacionen aquest, aquesta situació amb un món en què s'intenta o, com a mínim es diu, retornar a un paradigma de sostenibilitat. Gràcies per el subratllar els comentaris, la remarca. No? Jo crec que de tota doctrina o de tota filosofia sempre hi ha dues possibles estratègies de crítica. No? Unes són les crítiques a priori i les altres les crítiques a posteriori. No? Què és una crítica a posteriori? És imaginar què pot passar si finalment aquesta doctrina s'articula pràcticament per exemple, la desigualtat. Per exemple, diu, miri, això pot portar a unes conseqüències que són uns desajustos immensos entre grups humans. És una crítica posteriori que juga amb la hipòtesi que aquesta filosofia s'articulés pràcticament en el món. Però hi ha l'altra crítica, que és l'a priori, que és quan un veu errades en el plantejament d'entrada vol dir en els seus fonaments, en els seus pilars, en el que en diríem els seus implícits. No? Jo m'hi he intentat referir quan parlava de la ductilitat de la condició humana. Aquesta seria una crítica a priori. No? Eh, en tota doctrina hi ha una antropologia latent. Aquí l'antropologia latent és un que l'ésser humà és material, exclusivament. És un ésser material. Eh? Eh, cap eh, transhumanista que he llegit li reconeix a l'ésser humà una dimensió espiritual. El seu la seva concepció de l'ésser humà és tridimensional, biopsicosocial. No reconeix una dimensió espiritual. És una, és una afirmació eh? que ja molts antropòlegs eh, qüestionaran. No? Però sobretot la ductilitat. Li podem donar la forma que vulguem segons els nostres desitjos. I dèiem la forma de la branca. No? Hi ha un moment que la branca es trenca, eh? o que l'arc es trenca si el tenses molt. Eh? És la imatge que utilitza Nietzsche als Aratrustra. Si, si tenses molt l'arc es trencarà i la sageta et caurà a sobre. Eh? Per tant, l'has de tensar fins a un cert punt, perquè la fletxa surti lluny. Si et passes, es trencarà. Eh? I quan es trenqui, llavors et caurà als peus. Llavors, aquí es parteix uns implícits respecte a l'ésser humà, molt discutibles, molt discutibles, no? I sobre aquests implícits discutibles es consideren un dogma de fe i a partir d'aquí es vesteja un edifici. No? Llavors la crítica intel·ligent és la que va a buscar els fonaments i veu si hi ha cirrosi o aluminosi en els fonaments, abans de les conseqüències. No? I per molts eh, crítics del transhumanisme hi ha eh, mancances serioses en la seva antropologia. No? Canvi climàtic. Uh, Harvard, un dels transhumanistes, va dir nosaltres, Precisament el que farem és pal·liar aquest canvi. Si no ens anem sortit amb la nostra intel·ligència, si som reiteradament depredadors i de reiteradament contaminadors, si ens millorem i millorem determinades espècies seran resistents a aquest canvi. Si no les millorem amb aquest canvi, per exemple el mateix escalfament, desapareixeran. Es va crear un gran debat interessant perquè justament a la sala hi havia un ecoètic o un eh, digamos un defensor especialment de la preservació de les espècies tal com són i diu, mira, totes aquestes espècies que vostè vol preservar tal com són, quan augmenti un grau o dos graus la temperatura de la Terra desapareixeran. En canvi, si les modifiquem introduint aquests elements subsistiran. Amb qui està? Amb el bioconservador o amb el tecnoprogressista? Debat interessant, no? Per tant, el mateix transhumanista el que dirà és no, no, si nosaltres precisament el que volem és eh, preservar eh, eh, la possibilitat de viure i per això hem de modificar-nos no? i millorar-nos. No? Una altra cosa és això, la despesa energètica que té, el cost, si ho pot aguantar o no el planeta, que són preguntes molt serioses, no? perquè tot això va associat també a l'escalfament. No? Jo crec que hem arribat a la fi del col·loqui, si em permeten, però no em sembla correcte, però volia fer una observació en el ponent, que m'encanta, que no, no és gens senzill. Ja ha la possibilitat de fer patrocini desinteressat, això existeix. Sí. Sí. <laughs> Tanco. Tanco el parèntesi. Jo no observo això pensant més aviat en en Joan Coscubila. Mi, jo tinc l'esperança, i implicitament ho apuntava el francès, el tema de canvi climàtic i regulació, posar-se d'acord, multilateralisme, etcètera, 40, algo més de quatre dècades. Un, un informe de 1979, el del Club de Roma és 1972, allò del el límit del creixement. Bueno, doncs, ja doncs, ningú feia ni cas, evidentment, però al cap de 40 anys arribem als acords, algú més, arribem als acords de París, insòlids, impensables, etcètera, però s'hi arriba malgrat l'immens poder de moltes corporacions a, a tot el món que en principi no estaven entusiasmats amb el que estava acordant a París. I malgrat això, al cap d'unes dècades, s'arriba. En aquest moment, el poder que tenen els GAFA i Google en particular no és comparable, tot i que en té molt, no és comparable en el que han tingut històricament aquestes grans corporacions, no especialment eco ecoètiques. No? El que em permet potser ser una mica més optimista en quant al termini que necessitarem per arribar a ser capaços de posar-nos d'acord en regular. Europa, com t'ho he dit, juga un paper fonamental. Aquestes trobades ens juguen un modest paper per ajudar a sensibilitzar, a plantejar el debat, a discutir-ho. I crec que a curt termini les motivacions, de, i això sí que és absolutament irracional per part meva fer aquesta afirmació que estic a punt de fer, però crec que la motivació d'aquestes corporacions, de Google en particular, té més a veure amb el messianisme ideològic i en l'interès personal dels grans patrons que se senten imbuïts d'una ambició, no sé si divina o no, divina, probablement no, però d'una ambició de salvadors de la humanitat, i estan pensant en la seva supervivència i en la dels seus fills, primàriament. És que hi ha un component, jo és un anàlisi, hi ha algun psicòleg a la sala que segur que em podria corregir amb molta autoritat, però hi ha una, un component de motivació allò molt messiànica i molt, molt molt supremacista per part dels que se senten i a vegades sense afirmacions o opinions d'aquests grans patrons dels GAFA i diuen coses que, vist amb ulls europeus com a mínim, semblen insòlites si no fos perquè tenen aquesta concepció que estan aquí per salvar la humanitat. I, i, però ara no ho creuen de bona fe. És admirable que algú arribi a pensar de si mateix que està en aquest món per salvar la humanitat però jo els envejo moltíssim. M'encantaria tenir aquest grau de, de confiança. Però bueno, aquesta mutació encara pesa molt i el poder que tenen aquestes organitzacions, tot i ja que aboquen centenars de milions de dòlars cada any a la University Singularity, home, encara no és tant com per, eh, no ser ja temps per regular i per ajudar a regular i contribuir a que el, el moviment, les baixes campanyes, arribi a nivell intel·lectual i a nivell polític, d'aquesta manera trobades, són, jo crec que són útils i, i en tot cas agraeixo moltíssim a vostè la seva presència i les seves intervencions i en el Francesc Torralba la síntesi excel·lent que demà em tocarà explicar amb un col·lega que no ha pogut venir avui a la conferència però que és molt entenedora i, i, i ajuda a posar-se al dia d'una manera molt eficaç. Moltíssimes gràcies. <plau>